Hola a tots i totes, avui us explicaré a com tenir una bona convivència. Primer us parlaré sobre els rumors. És un tema que ja hem parlat a classe, així que us resumiré una mica per sobre. Els rumors són informació que no es pot saber al 100% si és veritat o falsa, però al cap de que es va difundint, la informació d'aquest rumor es va transformant, o sigui, es va distorsionant. Contra més persones sàpiguen aquest rumor, més transformada i més falsa serà la informació que s'acabarà dient. Això passa perquè hi ha mala comunicació entre les persones que difonen el rumor i les persones que reben aquest rumor. Les conseqüències que poden tenir els rumors són vàries. Primer de tot, els rumors afecten negativament a les persones. Pots fer que la persona es senti malament, es senti trista, es senti enfadada, etc. També pots fer que per una ximpleria de rumor les persones excloguin a aquesta persona dels grups. Els rumors poden fer molt de mal a les persones, però ara us explicaré una solució de com evitar-los. Una de les solucions que he proposat ha sigut el triple filtre de Sòcrates, que era un filòsof. El primer filtre és el de la veritat. Estàs absolutament segur del que vas a dir ara és veritat? El segon filtre és el de la bondat. És bo el que vas a dir ara? I el tercer filtre és el de la utilitat. Serà útil el que vas a dir ara? Si el que vas a dir no és cert, ni bo, i inclús ni és útil, per a què dir-ho? Ara passem a altre tema, que és l'assetjament. Hi ha diferents tipus d'assetjament, com per exemple l'assetjament laboral, més conegut com mobbing, el ciberassetjament o l'assetjament escolar, més conegut com bullying. Ara parlarem de l'assetjament escolar, però primer explicaré què és l'assetjament en si. L'assetjament és molestar, intimidar i fins i tot al punt de pagar a l'altra persona, de forma repetida una i altra vegada. L'objectiu dels acusadors és generar incomoditat i malestar a l'altra persona. Una solució que puc oferir per combatre i evitar el bullying és no tenir por a demanar ajuda. Molts de vosaltres us semblarà una tonteria i una ximpleria, però molts nens que van a l'escola i a l'institut tenen por a demanar ajuda als professors, als pares o adults que es podin encarregar d'aquest assumpte. I per culpa d'això el problema es va fer cada vegada més gran i més gran. Ara passem a un altre tema, que són les baralles. Al pensar en la paraula baralla, la nostra ment fa una imatge de com és. Molta gent, i jo inclòs, m'imagino una o més persones pagant-se entre elles. Però no estem totalment acertats. Hi ha més d'un tipus de baralles. No només està la física. Per exemple, també està la verbal, que com ho diu la paraula, no intervé el nostre cos ni res d'això, en aquesta baralla. Només, i únicament només, s'utilitza les paraules, o sigui, el llenguatge. Aquests tipus de baralles s'utilitzen per fer mal a l'altra persona, o també per humillar-lo davant d'altra gent que tu no coneixes. Per què s'inicien les baralles? Les baralles s'inicien perquè la nostra ira ens controla del tot. Has d'aprendre a controlar les teves emocions i pensar en què pots deixar passar i les coses per les quals val la pena enfadar-te. Has de tenir control de la situació, molt important, i no deixar que et controli la ira. Les solucions que puc proposar és deixar que passi una mica el temps per desenfadar-te. Després, escoltar els motius pels quals l'altra persona s'ha enfadat amb tu i no tancar-te i no escoltar-la perquè creus que tu tens tota la raó. I el meu últim consell és arribar al punt on ha començat tot i anar trobant solucions per arreglar-ho. Per últim de tot, explicaré com fer un bon ús de l'espai. El primer que volia dir és que el pati i l'escola són de tots. Això ho explico perquè sempre hi ha nens que fan el que volen. Per exemple, es creuen millor que els altres i creuen que una part del pati és seva i de cap persona més. I això és injust, perquè tots tenim dret a estar on vulguem al pati i cap persona ens ha de dir on ens hem de posar. Això es pot arreglar fàcilment
parlant o amb algun professor o amb el teu tutor per dir-li què ha passat. I parlant amb l'altra persona, sempre prestant atenció del que diu perquè si no es pot sentir ofès, fer un acord. Bueno, ja hem arribat al final del vídeo, espero que us hagi agradat i gràcies per la vostra atenció.